¡Mierda! Ven, te tengo. Dame la mano. Vale, venga. Espera. De vuelta a Boston. Cuando me mordieron, no estaba sola. Estaba mi mejor amiga. Y también la mordieron. No sabíamos qué hacer. Y ella dijo: vamos a esperar. Podríamos ser poéticas y perder la cabeza juntas. Sigo esperando mi turno. Ellie. Se llamaba Riley y fue la primera en morir. Y luego vino Tess. Y luego Sam. No es culpa tuya. No, no lo entiendes. Mucho tiempo. He llevado mal lo de sobrevivir. ¿Y tú? Sea lo que sea. Siempre encuentras algo por lo que vivir. Vale, sé que no es lo que quieres oír ahora mismo, Júramelo. pero es... Júrame que todo lo que me dijiste sobre los luciérnagas es cierto. Lo juro. ¿Vale? Tots sabem per què ho va fer. L'Ellie perdria els papers si tots els que ha perdut i tot el que ella ha patit hagués acabat sent en va. Joel menteix per controlar el vincle amb l'Ellie, però quin és el resultat? Ella no s'acaba de creure, desconfia de Joel i això la fa enfadar-se, evitar-lo. De fet, acaba escapant-se de Jackson per comprovar si Joel l'havia enganyat. I és quan es confirma el que va passar en aquell hospital que s'acaba d'escardar el vincle entre Joel i Ellie. Making a vaccine. Would have killed you. So I stopped them. Oh my God. Don't you fucking touch me! I'll go back. But we're done. Això deixa un ambient tens i incòmode pel jugador quan aquests dos personatges es comuniquen o parlen del tema. Però tot i així, aquesta no deixa de ser una relació pare-filla on ambdós s'estimen. L'Ellie no sap gestionar el dolor de manera sana. Converteix el dolor en ràbia, en distanciament, en obsessió, en tancar-se. I think it's clear. Ellie. Ellie, your arm. No. No.
És injust perquè ella mai va decidir sobreviure aquell dia, però arrel d'això és que decideix fer el que faci falta per trobar la cura, per no haver de tornar a veure morir algú dels seus. És en aquest camí, de fet, que Joel perd a Tess, Henry perd el seu germanet i decideix suïcidar-se, i és la pròpia Ellie la que és víctima d'un intent d'abús. Tot aquest dolor havia de desembocar en algú molt important, i què hi ha més important que una cura? De fet, això li estalviaria a l'Ellie haver de tornar a passar per tot el que ha passat. Qui li diria que seria el propi Joel qui li nega aquesta possibilitat? Joel salva el cos de l'Ellie, però li destrossa el sentit de la vida. I potser és massa egoista per la seva part, però això no treu que s'ha jugat la vida per no perdre la seva filla. El problema és que ella ara no té motius per viure. Joel menteix per no allunyar-la, però ara és la mentida, precisament, la que fa que comenci a perdre-la. Però com deia, això no deixa de ser una relació pare-filla on ambdós s'estimen, i Joel no deixarà de protegir-la. És per això que Joel s'encara amb Seth i l'esbronca quan aquest insulta l'Ellie. Joel encara la protegeix, tot i que ella no el vol, i ho dic entre cometes perquè està clar que l'estima, i molt, però l'Ellie s'enfada perquè està cansada que no pugui fer res sense que el Joel ho faci malbé, perquè cada cop que el Joel intenta donar-li una vida normal, per ella és com si invalidés aquest sacrifici que mai va poder fer. Sempre és ell el que trenca tots els propòsits de l'Ellie, tant sigui aconseguir una cura com fer una vida adulta. És per això que diu que no sap si podria perdonar-lo, però li agradaria intentar-ho. Ellie ha passat els últims anys de Joel enfadada amb ell, buscant una raó per poder voler-lo a prop, i just quan confessa això, no pot fer-ho perquè algú el mata. Dona igual si el mata un infectat o una persona, el Joel acabaria morint tard o d'hora. Sigui pel que sigui, que Joel mori no és el trauma de l'Ellie. El trauma està en tot el temps que van perdre estant enfadats. Tots morim i hem d'intentar estar bé amb tothom en la mesura del possible. L'Ellie es culpa per haver estat distant amb ell. Es culpa perquè l'última conversa entre ells va ser un ho intentaré en comptes d'un perdó com a tal. I això la destrossa. Després d'una mort, les relacions es queden congelades per sempre, en l'últim estat en què estaven. L'Ellie perd el Joel i la possibilitat d'arreglar la seva relació amb ell, i això provoca que ella visqui obsessionada amb l'avi, perquè necessita convertir el dolor en alguna cosa tangible. I com li ha passat anteriorment, necessita pensar que hi ha una solució al buit que sent, i en aquest cas, un culpable. Però la venjança no li retorna res, i ella cada cop és més conscient d'això i decideix seguir endavant. Cada dia que passa la veiem més desgastada, cansada, buida, destrossada, perquè l'únic que està fent anar enrere l'avi és alleujar els seus pensaments, no solucionar-los. Quanta gent intenta treballar més, sortir més, enfadar-se, demostrar que està bé, només per no afrontar el dolor? Que innocents els nens petits, creient-se que si no els veiem no hi són, no? Doncs això és exactament el que fa molta gent. Si no hi puc pensar en el problema, és perquè no hi és. I de sobte els hi ve el món a sobre, perquè com vaig dir en aquest vídeo, quan deixes d'estar ocupat, tornes a la teva rutina depressiva de sempre, perquè realment no has solucionat res. L'Ellie sap que no solucionarà res matant-la. Se n'adona just en el moment en el que la té al davant, perquè veu que amb ella l'acompanya un nen de 13 anys, més o menys l'edat que tenia ella quan va conèixer el Joel. Llavors deixa de veure el nen i es veu ella mateixa, i deixa de veure l'avi i veu el Joel. I entén que la violència mai acabarà perquè sempre hi haurà algú buscant fer justícia com han estat fent elles dues, i llavors la deixa anar, la perdona. Just el que no va poder fer amb el Joel. No podem deixar anar allò que ens inquieta sense estar solucionat, perquè llavors no viurem tranquils. Hem de saber identificar què és el que ens preocupa exactament.
L'Ellie es va confondre. Va creure que l'odi que sentia era perquè van matar el seu pare, quan realment era perquè no va poder perdonar la seva mentida. Les mentides són com una vena infectada. Tapa la ferida i ens permet continuar, però no està curant. De fet, només amaguen el problema fins que és massa tard. I tant fa quan temps passis sense mirar què hi ha sota, perquè el dia que t'atreveixes a treure-la, descobreixes que el que feia mal no era la ferida. Era haver-la deixat podrir durant tant de temps fingint que ens feia bé.